Pas a pas, rere pas, sense tregua, camí sense drecera, de pas, ni un pas enrere, ni un cop d'ull, caminant en un camí, pas a pas, anar fent sense tregua per caminar en filera, ple de gent caminant sols un camí per compartir en una sola direcció per un destí comú. El sol surt, la gent apareix caminant pas a pas en un camí. Camí llarg per un dia ple, pas a pas per un destí. Anar i tornar per un temps suspens. Dia rere dia, per un camí compartit. Dia rere dia. Caminant, fent camí sense fi. Tan sol anar i tornar per un dia, per qualsevol dia de la vida. Vida per caminar, caminar per viure. Pas a pas per un camí, pas a pas per un destí. Anar al mercat, tan sols per l'avui. Demà hi tornem a fer el mateix camí. Anem i tornem en un ritual de l'existència. Anem i tornem a anar i tornar a anar. Anem i tornem a anar.